Bé, sí que és veritat que és difícil ara dir quan s'acabarà el final de les festes d'altura. Si bé sumem en el pressupost inicial els 74.000 euros, tal com han dit vostès, ens anàvem amb un pressupost de 327, però hem dit abans que aquests 74.000 euros en bona part ja estaven incloses en altres partides també de dintre de l'Ajuntament. És important també saber, i és molt important segons el temps que ens faci, perquè si nosaltres cobrem una part important de les begudes, un ràpel, que això es passa a compte sempre després de les festes, que ens han d'ingressar aquí a l'Ajuntament. Si aconseguim un major ingrés, també podrem tenir una menor despesa, perquè podrem afegir uns diners aquí. Això és molt important, també, i els espònsors. Els espònsors, l'any passat es va fer un esforç molt important, es van aconseguir una quantitat important d'espònsors. Aquest any anem una altra vegada pel camí, potser es podran aconseguir, potser en farem una mica més, per això que és difícil ara dir la quantitat. De totes maneres, si acabéssim amb la quantitat dels 327.000 euros, hauríem baixat el pressupost de les festes de l'any passat en 29.000 euros, vol dir que els hauríem fet per un import menor. Moltes gràcies.